L'artista visual Mireia Sallarés ha presentat al cicle Sant Cornelí Arts la seva darrera obra com una mica d'aigua al palmell de la mà. Es tracta del resultat de la seva darrera investigació de més de 4 anys a Sèrbia i països del voltant. L'amor és el total protagonista d'aquesta obra, que és una peça visual on l'artista se'ns mostra sotmès a un interrogatori conegut com a conversa informativa, que encara avui dia s'utilitza a països de l'antiga Iugoslàvia. És una investigació que abarca tots els tipus d'amor, amb la hipòtesi de que tots aquests tipus d'amor, la manera com estimem algú, alguna cosa, algun grup, es ressignifica mútuament. Aquesta investigació és el capítol d'una trilogia que porta per títol Trilogia dels conceptes de Xalla, sobre la veritat, l'amor i el treball. El capítol de la veritat es va fer a Veneçuela, el de l'amor a Sèrbia i el del treball encara està per fer. I els conceptes de Xalla, que d'entrada sembla una mica entre un prejudici i una provocació, bàsicament ve a dir són tres conceptes que per la humanitat són indispensables, o sigui, la recerca de la veritat, la recerca de l'amor, de ser estimat o estimar, i el preguntar-se sobre això ens fa humans, més enllà que arribem a estimar veritablement o veritablement ens estimin. No? De fet, és un projecte que és, i pot haver-hi una tesi contra l'amor identitari, contra pensar que estimar més allò que posseïm o que ens posseix o al que pertanyem o ens pertany, siguin dones, fills, nacions, races, etc., si no es va en compte pot ser germen de feixisme. I de fet és un projecte que ens avisa o ens convida a pensar de quina manera estimem. L'exposició ha tingut lloc a la Capella Sant Corneli i s'hi estarà fins al 30 d'agost. La inauguració de l'exposició s'ha fet enmig de la crisi sanitària del coronavirus i per això només hi poden entrar 3 persones alhora. A més, també es compta amb altres mesures de seguretat.